L'escriptor granollerí Albert Forns explicava aquest matí a la Porxada alguns detalls del bombardeig de Granollers a periodistes de Barcelona. I és que el seu quart llibre està dedicat precisament a narrar una vintena d'històries que s'entrecreuen aquell 31 de maig de 1938 a la capital vallesana. Un dia fatídic, silenciat durant dècades, amb centenars d'històries per explicar. Aquesta és la farmàcia del llibre on es fan primers auxilis a tots els veïns i tu estàs curant i salvant a gent que no són qualsevol, són els teus veïns. I el cel ens va caure al damunt és un treball amb documentació rigorosa, passada per l'hàbil ploma d'aquest granollerí que sempre havia volgut fer un llibre sobre la seva ciutat. En aquest llibre jo m'he emocionat escoltant els vídeos dels testimonis, m'he emocionat transcrivint-los, m'he emocionat escrivint-los i donant-los forma literària, m'he emocionat corregint-los, m'he emocionat... Al final era com en plan, ostres, haig de tornar a aquest capítol, bueno, doncs ja m'agafo uns clínex. I és que més enllà dels 226 morts documentats, entre els quals hi havia, per cert, el besavi d'Albert Forns, faltava una aproximació a les vivències personals i a les anècdotes que passaven desapercebudes. La història de l'hospital, que de cop i volta fan falta mans i apareixen les monges que tota la vida havien estat a l'hospital, que s'han passat la guerra amagades, però el dia del bombardeig elles troben que tenen el deure de sortir, encara que risqui la vida, jo haig d'anar a ajudar perquè fan falta mans. No? Històries universals a les que Forns també hi ha afegit les experiències de supervivents coneguts a Barcelona, com Antoni Jong, director del Zoo quan va arribar al Floquet de Neu, l'amo de la Font d'Europa, Paco Parellada, o el pedagog Joan Triadú. A la Primera Guerra Mundial no hi ha bombardejos. Els primers són a Abissínia, els italians, i després ja ve la Guerra Civil Espanyola. Per tant, això que et caiguin bombes del cel era una cosa que no te l'esperes i que no... Doncs ara si avui ens declaressin una guerra sabríem que això pot passar, no? La reconstrucció del passat, però sobretot per construir el present i el futur, perquè això mai més torni a passar, és una de les voluntats de l'Ajuntament, però sobretot de la ciutat col·lectivament. El llibre, fet a partir de la 60ena d'històries explicades pels mateixos supervivents, ha servit a Forns per descriure un moment i una ciutat, des de la col·lectivització de fàbriques fins a l'acollida de refugiats, el dia a dia dels pilots italians que van executar l'atac o la vida de granollerins que després del bombardeig van acabar a camps de concentració alemanys.